En arribar a Cork, segona ciutat més important d'Irlanda, el primer que crida l'atenció és el trànsit local. La població irlandesa pertany al 34% mundial que condueix per l'esquerra amb el volant a la dreta, així com la britànica, maltesa i xipriota. Com a vianant, fa falta un temps per adaptar-s'hi, quan s'està familiaritzat a la conducció per la dreta. Cal mirar la banda oposada a l'hora de travessar la via, a través d'uns passos de zebra que criden l'atenció per ser de vegades rudimentaris, alternatius o bé inexistents. Però si alguna cosa és interessant per analitzar són els semàfors, concretament el botó de què disposen per poder controlar l'home de verd i de vermell. Tot i haver vist aquests dispositius en altres indrets del món, els d'Irlanda són un bon exemple per preguntar-nos si realment serveixen d'alguna cosa. Els semàfors de Cork acostumen a tardar molt de temps a canviar a verd i poc a tornar a vermell. Per exemple, el semàfor de darrere meu tarda 1 minut i 40 segons en mostrar l'home de verd i només 14 en tornar a ensenyar l'home de vermell. Per tant, cal veure si els vianants de la ciutat compleixen amb les normes i esperen a les cruïlles després de prémer el botó. Per descobrir el modus operandi dels vianants de Cork, comptem amb en John, que ha estat taxista durant més de 30 anys i coneix de primera mà el trànsit irlandès. Well, what actually happens here in Cork, and it's always been happening here, is that a lot of people do jaywalking. Some of the people do push the button at the pedestrian crossing, but a lot of people don't. They just cross when they want to cross. She's jaywalking, she's jaywalking, but there's the pedestrian crossing there, you see? So the buttons do work properly, but not everybody follows the rules. For instance, this girl here, she's waiting for the green man. So slowly but surely it's catching on. Years ago at Christmas time, they had to actually put gates all along the road because there was so much jaywalking and they didn't want anyone to get knocked down. So they used to put up these gates on both sides of Patrick Street, and they used to be up for about 6 weeks because everyone gets a bit excited at Christmas time. These days they don't have to do that anymore, so things must be improving. Pel que sembla, els ciutadans de Cork no són gaire pacients pel que fa als passos zebra. N'hi ha molts que prefereixen creuar temeràriament la carretera que esperar, seguint per tant sense saber fins a quin punt fa la seva funció el botó dels semàfors. Després de deixar el nostre amic a la parada de taxis, cal veure a peu de carrer quina és la perspectiva de la gent respecte al tema. I think the green button is a great invention. Yeah, I'd always push the button before crossing. Sometimes I don't wait for the green light though. I think that the buttons are not working because also if you push the button you have to wait too much time. I'd always take the chance that it is working. A lot of people are not using the button, or if they use it they are not waiting. I do that. I press the button, and then if there's an opportunity I just cross the street anyway. There are a lot of jaywalkers really in Cork. I agree with jaywalking. It saves time. It doesn't matter if you press it or not because it's going to go right at some stage, but it's not going to go right when you press it. No, but it's for your, like the button is kind of for your head, like it's to make you feel like it's working. You press it, if you know what I mean. The pedestrians have the right of way, and there's a sensor for the cars, so the cars have to press the button technically. So maybe they work, maybe they don't. I don't like. I think it's probably a placebo more than anything. Siguin o no un placebo perquè la gent esperi l'home de verd als semàfors, com a tot arreu hi ha gent que segueix les normes i gent que se les salta. Pel que sembla, Cork és un paradigma d'això a causa dels llargs temps d'espera a les cruïlles, la cadència del trànsit i la bona entesa entre conductors i vianants pel que fa al jaywalking. Si els botons funcionen o no és una qüestió de la qual podeu treure les vostres pròpies conclusions. Són uns bons elements de conscienciació i regulació o simplement ens intenten enganyar?